Hola, Maria del Mar, 20 anys de pick-up. Has portat algun regal? Que és el que es fa normalment. Sí, he portat un regal. Però molt digue'm. especial perquè com que el director de Pick-up també feia 51 anys, doncs li he donat especialment. Ja ho sap que diries això per la càmera, igual té la seva edat en secret. Pues que no la tingui perquè nosaltres ens la publiquen i mira, ens hem d'aguantar, doncs un dia s'ha d'aguantar ell també. Però està molt bé complir els seus anys i a més fer 20 anys de Pick-up, doncs té molta gràcia el mateix dia, no? Jo he celebrat una cosa molt maca en Pick-up, que és els 30 anys de música al Sant Jordi. Pick-up va fer un disc amb mi preciós del directe, i que és un llibre i tot això. Va ser un compleanys també molt maco, no? I aleshores aquest lligam amb Pick-up sempre li tindré, vull dir, és un disc per mi molt emblemàtic, molt estimat, no? Un festival fantàstic amb tanta gent, no?, en el Sant Jordi. I no sé, això per mi doncs potser és, a més de la meva amistat amb el Joan Carles, és el que m'ha fet venir aquesta nit, no?, a celebrar els seus 20 anys perquè ells van celebrar els 30 anys amb mi. Què en penses de la gent jove que puja i dels que ja han pujat però que estan a dintre d'aquesta franja? Doncs que espero que no es cansin, no? Perquè de vegades el que passa amb els grups, que quan t'entusiasma un grup de gent jove que comença, duren poc els grups, i d'això em queixo de vegades, no? Això poder és culpa també d'aquesta manera de tractar poder l'artista, no? De convertir-lo en un producte, no? Sí, després jo penso que també els grups són com cantautors, també, vull dir, i els grups de rock, de repent dius, bueno, són grups de rock o gent que canta balades una mica mogudes, no ho sé. Jo penso que tot és música, tot és cançó, la qüestió és que facin bona música i que es cuidin més la veu i que facin bones cançons, no? Això és l'important. Això que es cuidin la veu, tu ho tens molt bé per dir-ho, no? També, me l'he cuidada molts anys, durant molts anys me l'he cuidada. No és que la tinguis bé o malament, és que l'he cuidada molt. Vale.